Diu una fàbula antiga que una llebre, ràpida i confiada, es bordava d'una tortuga per la seva lentitud. La tortuga serena li va proposar una cursa. La llebre va acceptar rient, segura de que guanyaria la cursa fàcilment, però entremig de l'arrogància es va dormir. I la tortuga, pas a pas, va acabar la meta vencent aquesta llebre. Doncs últimament això és el que passa actualment al paddock. McLaren es comporta com aquesta llebre. Brillants en classificació, fins ara, florgants en ritme, però inconstants quan toca. Tot el contrari que Max Verstappen, aquesta tortuga que, tot i no tenir el millor cotxe de la graella, continua amb el seu instint depredador. No li calen focs artificials ni papaya rules, només constància, cap fred i fam de victòria. El Coco està arribant. Aquesta tortuga que mai dorm sempre està a la white i ara comença a veure com el cinquè no és cap bogeria. Mentre la resta segueix adormint-se i devorant-se entre ells, Max continua sumant i ara només depèn d'ell perquè la tortuga torni a guanyar. Benvinguts i benvingudes una setmana més a l'última volta. Us saludem des de les instal·lacions de la Boe Media, on avui ens acompanyen a tots nosaltres Júlia Rua. Molt bon dia. Torna a l'última volta Lara Rosón. Hola a tothom. El nostre deprimit favorit, Òscar Arjonilla. Hola a tots i força Ferrari. I per últim, i potser sí menys important, Pablo Nieves. Bones, bones. Bueno, anem amb el resum de les categories petites de les dues rodes, el resum de Moto2 i Moto3. Lara Rosón, què ens pots explicar d'aquestes categories? Doncs primer, Moto3, comença José Antonio Rueda. Bravo! Un aplauso. Un genio. José Antonio Rueda va guanyar amb una autoritat el Gran Premi d'Austràlia de Moto3, aconseguint la seva 10ª victòria de la temporada. El pilot australià Joel Kelso va fregar el triomf davant del seu públic, però finalment va haver de conformar-se amb la seva segona posició. Álvaro Carpe va completar el podi en tercera posició, culminant un gran cap de setmana per al seu equip. La cursa disputada al circuit de Phillip Island va constar de 21 voltes. Rueda, que sortia des de la segona plaça de la graella, va dominar des del principi, controlant el ritme i gestionant millor els pneumàtics que els rivals. Kelso va intentar seguir-lo en les últimes voltes, però no va poder mantenir el ritme. La diferència entre el segon i el tercer classificat va superar els 12 segons, una mostra clara del domini dels dos pilots capdavanters. Després, parlant de Moto2, en una cursa marcada pel vent i les condicions exigents, Senna Ayus va aconseguir una victòria històrica imposant-se a casa seva a la categoria Moto2, convertint-se en el primer pilot australià que guanyava el seu país en aquesta categoria al circuit de Phillip Island. Sortint des de la segona posició de la graella, Ayus va agafar el lideratge al primer revolt i va aconseguir un avantatge sòlid que va arribar als 3,684 segons al final de les 23 voltes. Darrere seu, David Alonso va ser segon i Diogo Moreira, que sortia des de la pole, va acabar tercer. La lluita pel campionat s'estreny. Manuel González, que liderava la general, només va poder ser setè, fet que va permetre a Moreira retallar la diferència fins a només 2 punts. Què en penseu de les categories petites de les dues rodes, principalment en Moto2, on està l'única que queda per decidir qui serà el campió del món? Bueno, jo crec que primer molt important la victòria per Senna, que s'ha posicionat com un ajudant per a Manu, perquè ja ha parlat d'ajudar el seu company, però crec que s'està posicionant molt de cara al següent any. I jo crec que Diogo està tenint un impuls molt bèstia i crec que aquest impuls el podrà mantenir fins al final, i més amb la pressió de la poca pressió, de que ja no ha de pensar en el seu futur perquè ja està confirmat per l'any següent a MotoGP, així que jo crec que no té cap mena de pressió ara mateix, perquè passi el que passi ja té el seu futur assegurat, i Manu l'únic que li queda per lluitar és el campionat i està patint en aquestes últimes curses. La Rosón.
Tu, José Antonio Rueda? Sí, jo volia destacar José Antonio Rueda, que estic molt contenta perquè és el primer andalús, no?, a guanyar Sí, primer andalús campió del món, sí. campió del món i és de Los Palacios. Un poble molt petit, però que surten grans estrelles com aquesta. Doncs jo recullo el que ha dit el Pablo. Manu González no té la pressió de què passarà l'any vinent, sap que estarà un any més a Moto2 i en el cas de que no se dé, sap que pot estar un altre any lluitant pel títol, però sí que vull remarcar la figura de Diogo Moreira, que al principi de temporada, si haguéssim de dir un favorit, Diogo Moreira no era dels candidats i s'està refermant com un dels principals líders d'aquesta categoria. Potser una mica de... com dir-ho? No em surt la paraula, però que Manu González no pugui pujar a MotoGP sabem tots per què, i Diogo Moreira sí, sabem tots per què. Injustícia és la paraula que no em sortia, però bueno, almenys Diogo Moreira sí que es mereix pujar a MotoGP, no com Sonky, etc., que està aquí aquest any a MotoGP. Passem ara al resum de MotoGP, un resum que ens va deixar moltes alegries després de no tenir a Márquez a la pista, però amb la victòria d'un gran pilot com és Raúl Fernández. La primera posició per Bezzecchi ja en la primera frenada i amb Raúl Fernández tot just al darrere, un Fabio Quartararo que ha perdut la primera posició que és quart, Bezzecchi, Fernández, Acosta, Quartararo, Miller, sisena posició per Àlex Márquez, molt bona sortida d'Àlex Márquez, la vuitena per Pol Espargaró, Bezzecchi que fa la penalització de volta llarga i sortirà cinquè, Bezzecchi surt cinquè, Marco Bezzecchi surt sisè, atenció, tercer Àlex Márquez, tercer, apunteu-vos-ho. Ell va dir que el podi era possible. Lidera Raúl Fernández, segon Pedro Acosta. Àlex Márquez és tercer a 1.1 de Pedro Acosta. Peco se ha ido al suelo, no. Peco se ha ido al suelo. No. Dolor en la cabeza y dolor en el orgullo para Peco, que se ha ido ahí. Oye, ha sido bastante violento, ¿eh? Raúl Fernández amb l'Aprilia, la seva primera victòria al Mundial. Se l'ha merescut. Aquesta victòria Raúl va al doble, perquè és a Phillip Island, amb una Aprilia. 2021 no subía lo más alto del podio, entonces en Moto 2 han pasado 4 años y ahí está, lo va a lograr. Es la última recta para él, banderazuelos. Raúl, vamos, claro que sí. Raúl Fernández consigue la victoria en el Gran Premio de Australia de MotoGP. Aquest cap de setmana el Gran Premi d'Austràlia de MotoGP ens ha deixat una cursa plena d'emocions, caigudes i sorpreses, amb un protagonista inesperat, Raúl Fernández, que ha aconseguit la seva primera victòria a la categoria reina. La jornada va començar amb complicacions, fortes ratxes de vents van retardar la sortida més d'una hora, tot i que finalment es va disputar sense pluja. Des de la pole, Marco Bezzecchi va sortir amb força, conscient que havia de complir un doble long lap penalty per l'incident amb Marc Márquez al passat Gran Premi d'Indonèsia. Durant les primeres voltes, Bezzecchi, Raúl Fernández i Pedro Acosta van marcar el ritme, protagonitzant un inici de cursa molt igualat. Després de complir les seves sancions, l'italià va caure fins a la sisena posició, mentre al davant s'obria la lluita del podi entre Àlex Márquez, Di Giannantonio i el mateix Fernández. Les caigudes de Zarco, Miller, Mir i Bagnaia van marcar el desenvolupament de la prova. Aquest últim, a més, va perdre la tercera posició del Mundial a favor de Bezzecchi. A les voltes finals, Raúl Fernández, pilotant per Trackhouse Racing, va saber mantenir la calma i va caure la meta en primera posició, aconseguint la seva primera victòria a MotoGP i també la primera al seu equip. Van completar el podi Di Giannantonio segon i Bezzecchi tercer, una cursa intensa amb sabor històric que Raúl Fernández es consagra per fi com a vencedor a MotoGP. Què en penseu d'aquesta victòria d'un Raúl Fernández que li passa el que a vegades li passa a molts pilots, que categories com Moto2 i Moto3 mostra tot el seu potencial i arriba a MotoGP no té la millor moto i fins ara Raúl Fernández ha estat desaparegut. Sí que ha mostrat destellos de talent, que el té clarament,
i aquesta victòria jo crec que és molt important per ell, sobretot a la part mental, quan portes tant de temps que no... Potser que veus que no és el teu lloc, jo crec que és una victòria que clarament es mereix Raúl Fernández. Bueno, primer de tot s'ha una mica complert del que vaig dir la setmana passada, de que jo crec que Bezzecchi seria el guanyador. No ha pogut per aquesta sanció, però ha guanyat una Aprilia, així que no ha estat molt desencaminat. Jo crec que aquesta victòria significa molt més, perquè ja parlant de futur, sempre ha sigut Raúl un pilot que ha estat amb molts dubtes a sobre. I el seu rendiment no ha sigut sempre el que desitjava la marca Aprilia. I ara Aprilia, amb un futur incert, sense saber què passa amb Jorge Martín, doncs si hi ha canvi de seients s'ha de posicionar, i a més, quan tens al costat a un Ayogura, que ha estat fent un treball molt bo fins a aquesta part de temporada en la que Raúl Fernández ha estat per davant. Així que jo crec que si agafa aquesta victòria com un canvi de dinàmica, es pot posicionar ja de cara a futurs anys com a un possible candidat a estar en la fàbrica d'Aprilia. Bueno, i tu has dit el paper de Jorge Martín, que jo crec que des de casa s'estarà pujant per les parets de no poder agafar aquesta Aprilia. Una Aprilia que per mi ara mateix és la millor moto que hi ha ara mateix a la graella, per mi. No sé, Pablo Nieves, tu opinió? Jo crec que hi ha molta igualtat. El problema és que quan tens a un monstre com Marc Márquez a un desbàndol sempre es queda una miqueta difuminat tot, però crec que Aprilia està demostrant el 100% del que té, però Ducati sense Márquez no està demostrant el 100% del que té, perquè Bagnaia està fora de lloc totalment. Però crec que agafem figures com Dylan Antonio, que està fet molt bé, i si posem una miqueta en perspectiva, Dylan Antonio, que també és un pilot que ha sigut irregular moltes vegades, jo crec que si es posem a comparar, hi ha més igualtat de la que la gent pensa. Crec que Ducati, sobretot a la 25, no és tan dominant, però clar, crec que Marc Márquez ha destrossat tot. I ha deixat tot el panorama molt difuminat. Però jo tinc molta il·lusió per l'any següent, perquè crec que Aprilia sí que pot ser més candidata del que ha sigut. Sobretot perquè ja Bezzecchi i Martín, si tornen, ja tindran més coneixement del funcionament d'aquesta moto i estaran al 100% des del minut 1. I això pot canviar molt les coses. Doncs passem ara amb la prèvia d'aquest cap de setmana, que viatgem a Malàisia, no, Júlia? En efecte, aquest cap de setmana el món del motociclisme viurà una cita clau a Sepang International Circuit amb el Petronas Grand Prix de Malàisia, programat del 24 al 26 d'octubre de 2025. El circuit té una longitud de 5,54 quilòmetres amb 15 corbes i és molt propici per als avançaments gràcies a les seves rectes llargues i zones de frenada intensa. Per a la cursa de MotoGP s'estan previst 20 voltes cobrint uns 110,86 quilòmetres totals. Però una de les notícies destacades abans d'arrencar el cap de setmana és l'absència del nou campió mundial. Marc Márquez no competirà, com vaig dir la setmana passada, ni a Austràlia ni a aquesta cursa a Malàisia. Ducati ha confirmat que el seu pilot de proves, Michel Pirros, ocuparà el seu lloc a Sepang. A més, també Jorge Martín no participarà a Malàisia. Ha estat confirmat que Martín es recupera encara de la fractura de clavícula patida a l'esprint del Japó. Això deixa un panorama més obert que mai. Amb Márquez fora de la graella, el focus es desplaça a la batalla per la segona posició del Mundial. Abans d'aquestes curses, les posicions són les següents. Primer Marc Márquez, que ja és campió. Segon Àlex Márquez amb 379 punts. Tercer Marco Bezzecchi amb 282 i quart Bagnaia amb 274. En aquest context, els pilots com Bezzecchi i Bagnaia tindran als seus dits l'oportunitat de remuntar posicions i definir com quedarà el podi final al campionat de les últimes carreres. Altres noms que poden fer soroll són Àlex Márquez, que vol mantenir la segona plaça, Pedro Acosta i Fabio Di Gianantonio, que han mostrat bones formes últimament, i fins i tot algun pilot que aprofiti l'absència dels rivals per col·locar-se al podi. Finalment, la climatologia i les condicions de pista seran factors determinants. El circuit de Malàisia és famós per la seva exigència física sota calor intensa, cosa que posa a prova la resistència dels pilots i la gestió dels pneumàtics. Que preveieu d'aquest gran premi de Malàisia? Jo crec que la Júlia ha donat la tecla de ara que no està Márquez, és el nostre moment de brillar. Queden 3 curses, però és el moment de... Ho ha fet Raúl Fernández. Jo crec que és el moment de Bezzecchi
ser subcampió ho té molt difícil, però quedar per davant de Pecco Bagnaia no és una quimera, de fet ja està per davant de Pecco Bagnaia. Per mi ja està sentenciat, I com està la situació, no crec que ho pugui remuntar Pecco Bagnaia. No sé, què en penseu que pot derivar aquest circuit de Sepang, que després ens dirà l'Òscar als horaris, no haurem de matinar tant com aquest cap de setmana. Primer de tot, com trobo faltar Sepang a la Fórmula 1? Sí. Com el trobo faltar? És que és impressionant. I tornant a la teva pregunta, jo crec que es manté la dinàmica. Crec que Aprilia està molt forta, Bezzecchi està molt fort, i aquesta setmana sense sanció, si no passa res extra. I jo crec que estem en un moment en què la dinàmica s'està allargant al llarg de les curses. Bagnaia cada vegada està més desesperat, Bezzecchi cada vegada està més fort, i jo crec que preveure una altra cosa que no sigui això és molt complicat. Veurem amb Àlex Márquez si pot agafar una miqueta d'impuls, i ja té el segon lloc assegurat, però... Matemàticament no, però sí. Està assegurat. Però jo crec que li falta guanyar per impulsar-se una miqueta. M'ha faltat una miqueta de caràcter d'Àlex, de dir, vale, ara sóc jo el que mana aquí. I jo espero que, sense tenir la pressió de perdre res, perquè no crec que perdi res, ha de lluitar per donar-ho tot i destacar més del que està fent. Per mi ha de donar un pas enfront ara mateix. Jo sí que estic veient un Àlex Márquez una mica més desaparegut del que tu dius. Ara que no està Marc Márquez, cony, anem a aprofitar i vaig a guanyar... Jo crec que està assegurant, perquè està veient la dinàmica de Ducati, d'Aprilia, i està, bueno, no vull perdre molts punts, però ha de donar un pas enfront i agafar una miqueta de lideratge. Clar, és això, potser està assegurant massa. O sigui, aprofita que no tens el teu germà, que demostra molt, i ara demostra tu, saps? O sigui, demostra també tu el que vals, saps? Que no només és el cognom, sinó ara ets Àlex Márquez i ets l'únic Márquez que hi ha a la parrilla, oficialment ara. Per tant, endavant, tira i arrisca una mica. I després el de Pecco, que jo no ho entenc. O sigui... S'ha desinflat. Hi ha veus que diuen coses que són molt teories conspiranoiques, que jo no crec, però espero que no m'estigui equivocant, que són de que ell mateix està forçant una miqueta la situació per poder anar-se sense haver de pagar res. Jo em costa creure això. A mi també, però molt, que no estigui donant al 100%, no tant de que carta de llibertat i me'n vaig, però que no estigui donant al 100%. És que aquest no és el 100% de Pecco, l'estigui donant o no és el 100% de Pecco. O sigui, Pecco és un pilot increïble, i jo crec que això no és el Pecco que coneixem, el Pecco que ha guanyat mundials, i em dona molta pena perquè crec que ho està passant malament. Sí, no, bé no ho està passant. Clar, això ho està passant malament. Mentalment et destrossa, al final, perquè l'any passat passes d'estar lluitant per un mundial i ara l'únic que has fet és anar en descens durant tota la temporada. O sigui, a la cua de Márquez. Ha tingut alguna pujada en alguna carrera, però ha estat en descens tota la temporada. I ja està. I és el llenguatge no verbal, perquè quan teníem a les curses al començament de la temporada es veies enfadat, frustrat. Ara ja és passivo. És com, veu la moto allà i diu... Està acostumat. És com que ha acceptat aquesta realitat, i aquesta realitat no és la de Pecco, no ha de ser la de Pecco, i quan ja un pilot es rendeix, i ho veus amb aquests gestos no verbals, parlem d'un nivell mental molt greu. Per a mi, de pressió i de... Que està destrossat. De la pressió que té i de les poques expectatives que té. Que Pecco s'ha rendit, és com, bueno, ja no puc fer res, saps? Ja, pa què? Sí. És més, pa què vull fer alguna cosa? I la prova que ha estat Pirro aquesta setmana. Pirro, que és el pilot de proves que ha competit una vegada per any solament, i ha estat a prop de Pecco. Sí. I abans, si quedava abans era perquè Pecco queia, però està en primer. Però ara és que Pirro, jo crec que si no ha guanyat a Bagnaia per no fer molta sang, perquè hi ha hagut moments en què a Pirro el veies més fort, i això és que no t'imaginaves mai això abans. Sí, és totalment un Pecco Bagnaia que no aconsegueix aixecar el cap. Veurem amb les 3 curses que queden de MotoGP. Ara passem de les 2 a les 4 rodes amb el resum de la Fórmula 1 del Gran Premi dels Estats Units.
Vamos a ver si Piastri puede atacar a Lando. Vamos a ver si alguien puede con Max. Ha salido muy bien Max. Ha salido Piastri también muy mal. Norris por detrás. Vamos a ver si tiene en el interior. Vemos ahí a Fernando también en el interior. Bueno, Piastri se toca con los dos McLaren. Los dos McLaren fuera. Los dos McLaren fuera. ¿Y ahora qué pasa? Bueno, toda la parrilla fuera. Hay una rueda fuera también. No, aquí va y seguro que safety car. Va a haber safety car solo porque los dos McLaren han chocado entre ellos. Han chocado entre ellos, llevándose Piastri primero a Hülkenberg. Mira, Fernando ha salido airoso. También Norris está el último y parado. Norris el último está parado. Norris último, pero se ha tocado también con no sé si tendrá algún daño. Bueno, ese es su Noda que lleva el ala por debajo. Ahí madre mía, pierde un ala. Norris fuera de combate sin rueda trasera. Drama absoluto para el equipo McLaren. Porque ha ganado en circuitos muy variopintos, con baja carga, muy alta carga, baja media ahora aquí también. Y se acerca Ferrari. Este coche funciona. Això era el resum de l'esprint, anem ara amb el resum de la cursa. Un moment. Què se sent? Què se sent? Jo crec que prefereixo no opinar, o sigui... Benvinguda al club. Ja està. Noveno y décimo. Arranca bien Verstappen para variar. Arranca Norris muy bien también. Leclerc. Norris también. Le coge el rebufo. Vemos a Fernando por fuera, por el interior, a punto de tocarse con uno de los Haas. Muy buena Verstappen aguanta, Lando ahí en paralelo con Leclerc, que tiene la segunda posición. Leclerc se pone segundo. Vemos como Hamilton también está ahí tratando de progresar desde la cuarta. Pero Leclerc va por Verstappen. Va por Verstappen. Max Verstappen se marcha. Se mete protegiendo el interior, está por delante ya. Pasa Lando Norris justo con la amenaza. Tiene que parar el coche en el límite y lo hace. Vamos a ver si Leclerc se la quiere devolver o directamente hace ya lo que no va a tener ritmo y se va a escapar Norris seguro. Más presión todavía sobre ti. Tienes que hacer un adelantamiento complicadísimo en los límites de la pista. Cerca. Bueno, veremos. Sí, lo hay. Bueno, no lo hay. Narices. No tiene pinta, Tiene que lucharlo. Lo va a tener que luchar. Cuidado que se pueden tocar. No sé si se han tocado. Pero fíjate, esto no tiene mucho sentido. Si son estrategias diferentes. No tiene absolutamente nada de sentido, pero fíjate por dónde va Leclerc. Esto le viene muy bien a Norris. Que fíjate cómo se ha escapado ya. Oye, a Piastri. Sí. También. Bueno, a Piastri ha estado a punto de venirle genial. Máxima puntuación posible, que se va a meter en el zurrón. Vuelve a perfilarse como posible candidato indudable, indiscutible al campeonato. Ahí tenemos a Verstappen cerrando la última vuelta, la bandera de cuadros de nuevo para él. Victoria del depredador, que vuelve a meter miedo, vuelve a dar una dentellada a sus rivales. Cruza la línea de meta Lando Norris, que no debe estar nada enfadado. Guau. No, es que yo creo que estos son momentos de inflexión en el campeonato. Sí. Cap de setmana rodó per a Max Verstappen al circuit de les Amèriques. El campió del món ha tornat a fer història, aconseguint la pole, la victòria a l'esprint i també el triomf a la cursa del diumenge. Un 3 de 3 que deixa clar que Verstappen ha tornat. La cursa va començar amb Verstappen sortint des de la pole, seguit de Lando Norris i Charles Leclerc. Bona arrencada de Max, mentre Leclerc es col·locava segon per intentar pressionar-lo. Però ràpidament, el neerlandès va obrir un petit marge i es va escapar al capdavant. No van trigar a arribar els incidents. Al final de la primera volta, Albon va caure fins al darrere lloc després d'un toc amb Bortoleto. I unes voltes més tard, Carlos Sainz va haver d'abandonar per un contacte amb Kimi Antonelli. Mala sort per al madrileny, que ni tan sols va poder entrar a boxes. Amb el virtual safety car fora, la cursa es va estabilitzar. Norris va començar a acostar-se a Leclerc i després d'alguns intents el va acabar avançant a les últimes voltes. El britànic va creuar la línia de meta segon, darrere d'un Verstappen intractable. Leclerc va completar el podi en la tercera posició. Darrere, bona actuació de Lewis Hamilton, quart, i Oscar Piastri, que va ser cinquè. George Russell, Yuki Tsunoda i Nico Hülkenberg van acabar en zona de punts, amb un Oliver Bergman 9è i un Fernando Alonso 10è, sumant un punt més per a Aston Martin. Tot i que Verstappen es va queixar per ràdio del desgast dels pneumàtics, ningú va poder plantar-li cara. El neerlandès tanca un cap de setmana perfecte a Austin i continua una recta directa cap al nou títol mundial.
La meva pregunta és, hi ha algú en aquesta sala que pensi que Max Verstappen no pot guanyar un Mundial? I si és així, por favor, que salga ahora mismo del estudio. Max Verstappen. La setmana passada vaig portar una estadística per deprimir a Òscar, avui toca a Júlia. Espera, jo crec que això es mereix una musiqueta com cal, no? Sí. Pablo Nieves. Va, ambientació. Anem amb les estadístiques de les estimades papallarruls. Bueno, Power by Papaya Rules, aquestes estadístiques estan destinades a retractar com funciona un equip de Fórmula 1 quan no vols guanyar un Mundial. Patrocinades per Ferrari. També, sí. Ara haveu passat l'antorxa, no? Que es diu. Sí. No, és que ara ella sap el que es sent. Soc la nova depressiva del grup, o sigui... No passa res, em toca a mi. aquí els saloncistes també ho passem molt malament. Espera, que et deixo la gorra. Estem molt acostumats ja. Des de la tornada del paró d'estiu, Max Verstappen ha sumat més punts que els dos McLaren junts. Boom! Max Verstappen ha recuperat 64 punts al líder del Mundial i li queden, són 4 curses, i en 5 curses que queden ha de recuperar solament 40. Lando Norris és el segon pilot que més despeses ha causat pels seus accidents. I se m'acaben les estadístiques, però la previsió diu que la setmana que ve, més i millor. Júlia Rua? No. O sigui, jo ja ho vaig dir la setmana passada. Monza va deconstruir, per així dir-ho, tot l'equip McLaren. Des d'aquell canvi de posicions, que no l'explica gairebé massa d'això, l'equip ha anat també en descens, ha fet com un Peco Banyanya però petitó, perquè han sigut 2 carreres, només crec que una, no me'n recordo. Bueno, no, 2 carreres. Han sigut més. Bueno, no sé, és que ara no recordo com va ser Monza, però és 3, igual. no? Monza... Singapur... Tampoc són tantes. Però porteu moltes carreres cagades. No, sí. Aviam, són moltes per les posicions a les que estem i pel que estàvem demostrant, o sigui, McLaren pel que estava demostrant. Però bueno, és que tampoc ho vull... Jo crec que hem de començar a parlar de les papaya rules com papaya ruins, perquè estan arruïnant el Mundial. Crec que, o sea, és que ja portem una dinàmica i aquesta setmana el que ha passat ha sigut una cosa de cursa que a vegades passa, ok. Però crec que el problema de base és que quan han tingut l'oportunitat de matar a Max Verstappen i treure-lo fora d'aquest Mundial, han començat a jugar a un joc que no té cap sentit. Han deixat a Verstappen viu i Verstappen no perdona. I ho estan pagant. I cada setmana ho paguen més. I ja arribem a un punt en el que inclús m'atrevo a dir que si la setmana que ve Norris guanya o Piastri guanya i recorta uns punts a Verstappen, no serà definitiu, perquè res et garantitza que arriba a la segona cursa i papaya rules, papaya al mur. I altres 25 punts que ja no tenim. És que un treball increïble al Mundial de Constructors i per mal que Norris digui el millor cotxe és el McLaren, ja ha sigut el McLaren tota la temporada, però crec que... Està sent encara. Està sent encara. Sí. Està sent encara. El que passa que Norris està fent un treball molt bo aquestes últimes setmanes. De fet, meva opinió, si contem les últimes setmanes, Norris es mereix més el Mundial que Piastri. Per a mi. Perquè, sí, ha estat més afavorit, però Piastri, quan ha tingut l'oportunitat de demostrar que és un campió, s'ha vingut a baix. I Norris ha après molt a gestionar la pressió i ha pujat una miqueta al seu nivell. No, però jo crec que el que passa és que ha quedat destrossat després de lo de les papaya rules, lo de haver-lo de deixar passar. Jo crec que aquell és el punt d'inflexió que ha fet que Piastri es vingui cap a baix. Ha sigut decisió seva. El que està al cotxe és ell i el que té caràcter és ell. Tu creus que Verstappen faria no, això? Clar que no. O Alonso faria això? No cal anar-se tan en juny. Mira la que ha liat Franco Colapinto per una P17. Ara es parla de que va ser una prova de Briatore. Sí, que Briatore ho va fer aposta. I m'ho puc creure, M'ho puc creure. Briatore. No, però, o sigui, és... Vale, sí, és decisió seva deixar-lo passar, però no veiem el que hi ha darrere. O sigui, si no li hagués deixat passar, què li hauria passat a Piastri? Dins de l'equip. Jo solament puc parlar del que està passant ara, que és que cada vegada
teniu un monstre més a prop Ai, tant. i que això és causa d'haver seguit unes normes que s'han aplicat malament i que ni tant si vol estan explicades bé als pilots perquè tenen dubtes cada setmana. I això passa per no deixar les coses clares. Jo no sé què hagués passat, però sé el que està passant. El que està passant ara és que les Papaya Rules estan destrossant el campionat de Piastri i de Norris. I Norris està gestionant aquestes últimes dues curses millor la pressió que Piastri. Sí. Perquè Piastri està totalment desaparegut. Piastri està a un nivell que, si perd el Mundial enfront Norris, és totalment culpa seva. Perquè no està gestionant la pressió. Per a mi, el que més s'ho mereix dels tres és Verstappen. No, sí, home, ja. És que si no dius això, et foten fora. Però dins de McLaren, crec que, tot i que Norris ha estat més beneficiat per aquestes normes, crec que Piastri no ha mostrat el caràcter que ha de tenir un campió. Vale, però és que el que passa a McLaren, o sigui, no és nou. No, és voler afavorir un altre cop a un pilot britànic. Jo no sé si és això, però o sigui, va passar al 2007 en el seu moment, que va acabar malament. Però Alonso va morir lluitant. Va morir lluitant fins a l'última cursa. Sí. No es va deixar emportar per la dinàmica de l'equip. I Piastri s'està deixant emportar totalment pel que diu l'equip. Que sí, que li deu el cotxe i l'oportunitat. Però de què serveix això si després et deixes que trepitgin cada vegada que poden? I al final I Alonso el que va fer va ser, voleu guerra? Tindreu guerra. I Alonso va perdre un mundial que li van treure. No va perdre, li van treure. Ui. Perquè és així. No, sí. Això és així. I Piastri... Lo de la parada en boxes, això, de la piruleta... I Piastri està lluitant d'una manera que és, bueno... Falten coses de pillo de Fernando Alonso McLaren. Falta un Piastri leal a boxes, tal. Sí, això, quedant-se a boxes parant... Ja no hem de portar la cosa tan lluny, és demostrar el pace. Aunque sigui, perquè està molt lluny de Norris. I ja no és que, pues, no et deixo passar, no. Està enfront i no està ni a prop, tant si vol, de Norris aquestes setmanes. Això és el problema. Ja no parlo de que monti una guerra aquí tremenda. Parlo de que demostri el nivell que té i no està demostrant... Li està passant com a Pecco. Sí. Està fent Pecco. O sigui, és veritat, o sigui, on ha quedat aquell Iceman que deien, que era... Que podia suportar tot, no sé què, que era com el Raikkonen. Això ho parlava jo amb una companya l'altre dia i crec que Piastri, el problema que té és que tot el que ha guanyat m'ho ha fet sense molta pressió. Perquè a les categories inferiors ha guanyat amb bastant soltura. Sí. I crec que ara, per primera vegada en la seva carrera, s'està enfrontant a lluitar un campionat fins al final. I crec que això és el problema. Doncs anem ara a... Espera. Jo volia treure un altre tema, que és que has dit va avançar Leclerc després d'uns quants intents. D'uns molts. Torna amb la gorra un moment. Tens la cançoneta? Sí, one second. És que tenim aquí un podi de Ferrari des de no sé quan. Quan portàvem sense fer podi? Òscar, tu tienes que venir con la estadística preparada. No sé, no me'n recordo, però des del meu punt de vista, molt de temps, i va fer una defensa brutal. Sí. Problemes tècnics. Doncs això, que és un mèrit per Ferrari, no sé. No sé què n'opineu vosaltres. No, sí. Parlem de Norris, que en el cos a cos no és el que més destaca, precisament, amb Leclerc, que possiblement és l'únic que jo crec que podria plantar cara a Verstappen. Amb Russell, que Russell m'agrada molt la seva actitud a l'esprint. Ho intento i que passi el que passi, perquè per guanyar Verstappen fa falta molt caràcter. I per a mi, això que dic, Leclerc és el millor amb el permís de Verstappen i Norris és que el cos a cos li costa molt. No, però està tenint, jo crec, les ganes que no va tenir al seu moment, Leclerc. O sigui, el 22, em sembla que era, quan això del i no sé què. Però el 22 va fer molt bon treball fins que Ferrari la va... Sí, el que passa sempre. A Bahrein, a Jeddah... Sí. Jo és les úniques vegades que he vist a Verstappen una miqueta
sense recursos. No, i a veure, és això que dèiem, Verstappen estava sense recursos fins fa no tant. Sí. Sí, tenia un cotxe que... Els aplausos. No, tenia un cotxe que era, doncs, bastant dolent. Sí, O sigui, pitjor que el Racing Bulls, possiblement. pitjor que el Ferrari, mira que ho digui jo, no? Bueno, i que Racing Bulls, possiblement, també. Sí, que també. És increïble, això. Clar, i ha aconseguit, suposo que hauran millorat el cotxe, i ha aconseguit començar a remuntar, i... Podríem parlar d'un dels campionats mundials més increïbles de la història, si guanya Sí. Verstappen. És que sí. O el millor, Sí, possiblement. si guanya Verstappen, o sigui, el millor no ho sé, però... De remuntada mai ha passat el que està fent Verstappen. Mai abans. No. És que... Cap altra vegada a la història ha passat. Uah. Mai tornarà a De passar. fet, vaig veure una estadística no sé quan. Em sembla que el que més es va remuntar va ser Vettel, por desgràcia. Vettel... Eren 30 punts o una cosa així, no 40. Verstappen el 2022 perquè estava més de 40 punts enrere dels Ferrari a les primeres curses quan va patir... Però no a No, la però recta que 40. No, a la final. No, a la recta recta final. final. O sigui, Verstappen no estava a 69, no fa tant? No, Sí, però dic que Verstappen va arribar falta a estar 5 curses. Ah, falta de A 100. 102, A 102 o 102, 104. que és increïble. Sí, de Clar, Verstappen. o sigui, estava a 102 dius. Sí, 102 i ara està a 40. sí. Exacte. Això està fet? I Lauren Mekis, que barbaritat. Chapó, O chapó. sea, per Lauren Mekis... Espera. Sí. Red Bull, vale? No, increïble. Jo no tenia molta esperança i el treball que ha fet ha sigut immillorable. És impossible millorar el que ha fet Lauren. I jo... Encara que estiguin sacrificant una miqueta la 26, jo crec que es poden posar al dia, perquè estan fent ara mateix. O sigui que jo crec que Red Bull han de tenir molt compte en Red Bull perquè tenen a Verstappen i a Lauren, que és una dupla molt bona. Abans d'anar amb la prèvia d'aquest cap de setmana, Òscar Arjonilla, Ferrari portava sense pujar al podi des del Gran Premi de Bèlgica, és a dir, fa 6 curses. Ja veus? O sigui, és un èxit a celebrar. Amb Leclerc. Perquè Bueno, Hamilton Ferrari ha no. passat... No, mira, de- Hamilton no, jo ja he Hamilton. passat... És que jo encara segueixo pensant que Hamilton no hauria d'estar allà. O sigui, que hauria... No, hauria fet un millor paper Carlos Sainz Sí. que Sí. el que està fent Sí. Hamilton. Sí. O sigui, i jo era dels que L'aigua pensava... mulla. L'aigua mulla. Deu ser per l'aigua. No, parlant d'estadístiques que són sí o sí, l'aigua mulla també. És que lo de Hamilton està sent... El sol No, és però amarillo. clar, o sigui, jo pensava de veritat que Hamilton podria fer més coses, però és que no ha fet res. O sigui, va guanyar un sprint, però això no compta. No. O sigui, Possiblement amb permís de Leclerc. no me'n recordo ni com va anar aquell sprint. Però jo Leclerc això- cinquè. I és això, o sigui... Jo crec que Ferrari es va equivocar amb Hamilton. Però, claro, que Ah, no, tampoc, a nivell clar. màrqueting va ser un moviment impressionant, Sí, increïble. sí, Clar, això sí, però... El fitxatge del amb el- segle, claro, deien. però em refereixo com amb el que està demostrant Hamilton a Ferrari es va equivocar, l'equip. A Sí, nivell deportiu, sí. Exacte. sí, o sigui, jo no sé si és perquè necessita molt de temps per adaptar-se, perquè al cap i a la fi ha estat en 2 equips fins ara, No, ara sí, sí. amb Ferrari 3, o jo què sé per què és, però el cas és que fins ara l'últim guanyador d'un gran premi encara és Carlos Sainz. Sí, Sí, sí. senyores. O sigui, que farà just un any, aquest cap de setmana. sí. Exacte. O sigui, un any sense guanyar. Hosti, merda! Merda, això és Com a fan de gros. Ferrari t'has vist en pitjors moments, jo crec. Sí. 2020 va haver de ser 2020, molt sí. dur, no? No, sí, mira, és que jo no estava enganxada a la Fórmula 1 Pues encara. Que sort de tu. Per sort. Però una cosa... No sé. No, que Hamilton no hauria de... Jo crec que... Clar, ara què? Ara que el 2026 Hamilton seguirà a Ferrari? Sí, A priori sí. seguirà, A sí, sí. No, priori, sí. cap mena de dubte, però el problema és si Ferrari té un bon cotxe i... I Hamilton no està ahí. Què? Clar. Clar. Jo crec que 2026 estarà més igual de lo que la gent pensa. Perquè es sap molt poca cosa i també s'ha parlat de que la FIA ajudarà als equips que estiguin una miqueta més... No m'agrada això de... Me recuerda al BOP No, i a mi, no tampoc, tengo... a mi tampoc, però és el que hem de viure i és el que toca, per desgràcia. No, però- I jo crec que es pot decidir tot en detalls. No crec que sigui la locura que estem veient avui dia amb Verstappen, però crec que si no hi ha un equip que estigui una miqueta més endavant, jo crec que a nivell de constructors aquests petits detalls no perdonaran. No, sí, s'han dit tantes coses del 2026. Sí.
O sigui que diuen que... Fumates blanques amb un meló i coses d'aquestes. No, però clar, que diuen que tots començaran des del mateix punt i que pràcticament qualsevol equip podria ser campió. No, però el problema és que tots els equips diuen no, és que el meu motor és increïble, però Claro. no van a dir no, tinc un motor de... No, ja, però, o sigui... Què? Igual podem ser campions del món l'any que ve. O igual... Com Fernando, no? O igual és Alonso. És que, clar, s'ha dit des de que Ferrari guanyarà fins que McLaren seguirà, Sí, que Aston Verstappen, Martin tiene un que motor. si Aston Martin amb Alonso guanyarà la 33, la 34, la La 35... meva teoria és que els equips que estaran enfront no seran els equips clients, seran els equips de fàbrica, els principals. Perquè no crec que en la primera temporada els equips de fàbrica li donin tots els recursos possibles a un equip client. I jo crec que, per exemple, dins de l'estructura Mercedes, crec que Mercedes podrà estar enfront de McLaren. Després parlant de temes aerodinàmics, però jo, en temes motors, jo crec que el rendiment i les informacions de setup de la part elèctrica i tota aquesta nova manera de treballar que tindrem més estranya, jo crec que hi haurà una miqueta més de rendiment de potència per part dels equips de fàbrica. Doncs ara sí, anem amb la prèvia d'aquest cap de setmana, Gran Premi de Mèxico, Pablo Nieves. Bueno, arribem a un circuit que m'encanta. O sea, és dels meus favorits, dels meus preferits, i crec que en aquest context de la temporada pot donar molt joc, perquè tenim el circuit que més afavoreix que a la sortida del Gran Premi hi hagi més bailes. Perquè hi ha molta distància de cara a la primera corba i crec que si Verstappen, Piastri i Norris estan molt a prop pot haver cosetes allà. Així que jo crec que podem veure les Papaya Rules 4.0 a Mèxic o podem veure... 4 allà? Segur que no portem més números. Bueno, és que ja és difícil tenir un recompte. No, però ara parlant del circuit, és un circuit que té les característiques de velocitat de Monza, però amb la configuració aerodinàmica de Mònaco. Perquè està, crec que era més de 5.500 metres sobre el nivell del mar. Sí. Sí, altíssim, sí. La pressió circuit que més té. és molt diferent i afavorirà molt els equips que tinguin un motor potent. Això em dona una miqueta d'esperança per Aston Martin, perquè Aston Martin, justament a Austin, a la part del circuit on més bé va anar, va ser a la part de la recta. Cosa que no esperava, però va ser així. Així que si es manté això, jo crec que Aston Martin pot estar als punts un altre cop. No parlo de la innombrable, ni parlo de molt optimisme, però parlo de que els punts poden ser una realitat. El soufflé no està ni per entrar a l'horno, encara. Però crec que, bueno, veurem Verstappen i McLaren a dalt, com està passant. Em va sorprendre molt el Ferrari a Austin. Jo crec que és per el nou asfalt que van tenir, que no va afectar molt la temperatura al desgast dels pneumàtics. Però jo crec que Ferrari i Mercedes van estar ja una miqueta més enrere, sense tenir en compte el rendiment dels pilots. I jo crec que després ja tindrem els de sempre, Bicarb, o com es digui ara, Bicarb, Toro Rosso, sí. Vale? Toro Rosso, Minardi. Minardi, amb Aston Martin. A nivell de rendiment jo crec que Alonso estarà una miqueta més per el que fa sempre, no? de destacar una miqueta més, i ja tindrem a Williams una miqueta també ahí, que bueno, Williams també... Veus a Williams per sota dels Astons? No, dic que estaran tots una miqueta junts. Tots, no vull classificar una miqueta allà perquè és com una zona que està molt difosa. Està molt difosa. Lluita entre Alonso i Carlos. Està molt difosa, però el cas és que Williams té sempre destacat per ser molt ràpid a les rectes, així que aquí potser està una miqueta més a dalt. El que podem veure jo crec que és un circuit molt tècnic, una miqueta de tot, moltes parts ràpides, la part de l'estadi, que és el Forosol és increïble a nivell d'ambient, una part més lenta, però unes rectes molt llargues, el DRS molt important, així que jo crec que si Piedrelli no fa de les seves i dona opcions de gestionar com si això fos el WEC, jo crec que podem veure molts adelantaments i crec que en el context en el que estem ara mateix, Mèxico pot ser molt important de cara dels circuits més importants de cara a la final del Mundial. Sobretot depenent del que el mur de McLaren decideixi.
5 curses, eh? 5 curses, Perquè 2 el mur sprints. de Red Bull té clar, Verstappen topa ell i Sí, Tsunoda perquè, caga perquè l'envoda. poc es parla, Tsunoda no fa res. No, no fa, però va puntuant. Sí, ja bé, ja va- és més que el que havia Lawson. abans. Saps? Sí. Així Però que va fent. jo crec que va ser... Veurem molt cos a cos. Si les estratègies ho permeteixen, veurem molt... Serà més entretingut que Austin. Això és la meva aposta principal. Sempre i quan Pirelli ho permeteix. Doncs entrem ja a la recta final del programa. Repassem, estem ja a final de mes d'octubre, però no van repassar la llista .cat, on forma part aquest estimat programa. Estem a la posició número 36 del Global d'Esports, la segona millor posició del programa, des que va debutar, i la millor posició a Instagram a la 31a posició, para que lo sepáis. La 33 no Anem surt aquí pujant. tampoc. No, aquí No, tampoc. ni aquí ni... Hosti. I repassem el més que polèmic mundial de porres. Vaya si és polèmic. Anem amb el Mundial de Fórmula 1, on un servidor lidera la classificació amb 77 Vaya. punts. Qui ho diria? Òscar Arjonilla amb 74, David Camerino, alias el pare de la criatura, amb 73, i José García i Biel Moreno empatats a la quarta posició amb 50 punts. Abans de que digo res, anem amb el Mundial de MotoGP, on S'ho clarament lidero jo també, amb 57 punts. Clarament, Òscar Arjonilla està segon amb 56. Bosco Vilaplana, que tot i adormir-se a les últimes porres, continua tercer amb 53 punts. David Camerino, quart amb 52. I Júlia Rioa, cinquè amb 4,5 punts. Ara sí, Però per Rangel, aquí i mig. 40 i mig. 40 i mig. Ara sí, Rangel Turgole. Però per què al mig? Òscar Arjonilla Stappen, Estem muntant. Però que per què al mig? D'on em surt al mig? Perquè vas posar una tercera posició que no sé si era Russell i no sé qui, i com no es vas decidir, pues, vale. mig. És que això sona com les puntuacions antigues de Fórmula Sí, 1 de sí. té 42 punts i mig. A veure, això és un tongo des de principi de Que sí, temporada. Òscar, que sí. I sempre tu i el padre de la criatura que dius Ai. anàveu liderant i ahir vaig superar per un punt al padre, així que podem acabar amb aquest domini dels Camerino. No sé si em recolzeu. Camerino Rules. Camerino Rules. Si Max Verstappen pot guanyar el Mundial de Fórmula 1, jo puc guanyar el Mundial de porres. Aquí queda dit. Si apostes per Ferrari, no. Bueno, feta ja la recopilació de plors, mocos i tota la resta, anem amb la secció No tot és motor, patrocinades pel nostre company de Miracles a Lourdes. Més de 5 euros a la tarja. Aquesta nit al cielo no podré pillar la taja. Hauré de buscar barres per llançar. La vida sabes que trenquen fronteres i van de la seu al Raval. Repassem el panorama futbolístic amb un del Bosco Vilaplana, que no està aquí. Celta 1, Real Sociedad 1, 18ens a la Lliga, puesto de descensos. Anem amb Júlia Rua, Atlético de Madrid 1, Osasuna 0, quarts en Lliga. El partit com a tal no el vaig veure, però com que hem guanyat, jo estic mitjanament contenta. O sigui, molt a opinar no tinc, però hem guanyat, no? Doncs pues ja està. No, crec que no pot dir el mateix a la teva companya al costat. Sevilla 1, Mallorca 3, novens en Lliga. Bastant lamentable. Vens de fotre-li 4 al líder i ara l'últim, que era el Mallorca, et fiquen 3. En 10 minuts o no sé quan van fer, però... Bueno, es veia venir. Si ets del Sevilla, era una possibilitat bastant gran. Però bueno, no passa res. Estem novens. Barcelona 2, 1, Girona, segons en Lliga, Òscar Arjonilla. Molt bé, molt bé. Aquesta nit tenim un altre, em sembla. No sé, Sí, jo... contra Sabes que el futbol jo Sí, no... l'Olympiacos. I el dimarts que ve vindré després del Clàssic, que probablement no dono massa fe, la veritat. Tenim a la meitat lesionats, tenim el Flick expulsat després de que va fer així. O sigui... Tu també expulsado pel siguiente programa, para que lo sepas. Merda! Getafe 0, Real Madrid 1, Pablo Nieves. Bueno, el esperat, no? El Getafe... Getafe Posar l'autobús, cosa que no estic en contra. A mi m'encanta que cada equip jugui com vol.
però el Madrid que va fer molt bé. Després, bueno, la polèmica de sempre amb el de sempre, que tampoc estic a favor d'això, però bueno, és el que hem d'aguantar i a mi em sembla molt malament que es parli més d'aquest jugador pels seus gestos i polèmiques que pels seus gols, que encara... És que vol que es parli d'ell. Sí, no, és que sembla que ho fa... O sea, a veure, va sortir-li bé perquè van expulsar el jugador, no? Que per mi era expulsió, les coses com són, era expulsió. Però... Dimarts haurem de parlar, tu i jo. Bueno. No, passi el que passi, haurem de parlar d'això. No, jo crec que... Fixa't que jo espero un empat. Un empat? Jo espero un empat, sí. Jo espero un partit de siesta. Però, o sigui, empat a 0. No, empat que és més entretingut veure Spa 2021. Hosti, això és dir molt, Això és que es posi a ploure a l'estadi No sé per què tinc aquestes expectatives, perquè espero el Barça jugant millor, el Madrid aguantar com pugui, polèmica quan el de sempre faci el de sempre... Penalti a favor. No, ja ni això, jo crec que és que no... Serà molt discret el partit. Sí? No sé per què tinc aquesta mentalitat i no puc justificar amb estadístiques ni res perquè tampoc estic molt posat al futbol ara mateix, però no sé per què el que m'espero. Ara el Barça guanya 5-0 i jo ja no... I jo vinc aquí amb la samarreta, la bufanda... Igual que avui de Ferrari, no em veuràs. També vinc jo amb la samarreta del Barça, tot i ser de l'Atleti si guanya el Barça. Bueno, tot això, estàveu aquí dient vinc o no vinc, això depèn del nostre estimat José García, que el seu Albacete va guanyar 0-1 al Castelló d'800 a la Liga Impertaciones. Aupa l'Alba. I ara parlem d'esports de veritat, que ja feia temps que no parlàvem d'esports de veritat. El Club de Rubí va caure contra el Mataró per 12-20, però les noies van guanyar per 11-5 contra el Concepción Individual Lineal. Tot i no mostrar el millor joc que tenim, és lo que tiene cuando, com va dir bé un entrenador de CN Rubí, cuando tienes una plantilla pornográfica pasan estas cosas que ganas sin jugando mal. Ara sí, jo crec que la secció més esperada de tots els d'aquesta casa, els horaris de la setmana. Òscar Arjona. Moltes gràcies. Ja tenia ganes de fer això. Ja tocava. En presència. Clar, aquí, de cuerpo presente. Exacte. A veure, els horaris de les motos els passo ràpid perquè la veritat no se m'acudeix cap barbaritat. Benvinguts al Gran Premi Malàsia, un bonic país situat entre Indonèsia i Vietnam. O sigui, entre guerrers maoís i... Bé, no vull recordar el que va passar a Vietnam. És pitjor que recordar els anys d'Alonso a McLaren. Qualis de Moto3 dissabte a les 6:45 i 7:10. Les de Moto2 són a les 7:40 i 8:05. Les curses seran diumenge, Moto3 a les 5 de la matinada i Moto2 a les 6:15. Anireu d'empalme? Jo segurament sí, ja em coneixes. Tu és que no dorms, ets un mussol. No, però em va bé aquest horari perquè portem unes setmanes que... Bueno. De MotoGP tindrem uns entrenaments lliures a les 4:45 i a les 9 del matí del divendres i també a les 4:10 del dissabte. Les quals seran també dissabte a les 4:50 i les 5:15 de la matinada. La sprint serà a les 9 del matí. I, finalment, la cursa llarga serà el diumenge a les 8 del matí, que és més difícil anar d'empalme. Fins les 8. Depende cómo se te complique la noche. Depende del empalme, ja. I ara sí, la F1. Ay, si me la pusisteis a huevo, no mamen güeyes, aquí vino el GP de México. Lastimosamente no tendremos al ministro de Defensa, al Checo Pérez, pero no importa porque el año que viene vendrá con los fabulosos Cadillacs. Ai, el meu Mèxic meravellós, ple de tacos, fajitas i... cafè. Lliures els divendres a les 8:30 i 12 de la nit. I també el dissabte a les 7:30. La quali serà el dissabte també a les 11 de la nit. I la cursa final serà el diumenge a les 9 de la nit. I això no pots anar d'empalme. Oh, sí. Prèvia. De prèvia. ¿Tú conoces mis horarios, Òscar Arjonella? Sé que són molt estranys. O sigui, tu estàs despert quan la gent dorm i quan la gent està desperta, també estàs despert. Empalme de 48 hores. Bueno, és tot per avui, gràcies als nostres col·laboradors i a l'OM Media per la confiança. Posem fi a l'última volta d'avui. Ens veiem la setmana vinent. Fins llavors, salut, tigues! Adeu! Adeu! Adeu.